Darrere de Shopping Night després hi ha una sèrie de... una campanya de comunicació, una campanya creativa que involucra institucions, persones, personalitats, artistes i alguns els tenim avui aquí i els hem d'agrair de tot cor a la Cristina Brondo que ens ha mostrat la imatge d'aquesta Ofèlia que tenim aquí, que es va fer un shooting amb Esqual, que ara veureu també en el set del Liceu, un marc incomparable, i unes fotografies màgiques i un spot màgic que va fer en Iago Partal, que també és aquí, i que també li agraïm molt doncs, la seva feina, que ha sigut fantàstica. La Shopping Night és una acció, un conjunt d'accions de ciutat, de promoció de la ciutat de Barcelona en tots els seus aspectes, on el comerç, òbviament, n'és l'eix vertebrador i el protagonista, però on altres entitats i personalitats doncs, hi intervenen perquè creuen en aquesta promoció de Barcelona. Esperem que un any més sigui un èxit, us convidem doncs, a fer-ne ressò i a nivell particular a participar-hi i a gaudir d'una nit tan especial. El volum de persones que em gaudeixen és molt important, té un èxit considerable al llarg d'aquests anys. A més, la mixtura no, de, com s'ha descrit, en aquesta nit d'activitats no sols de compra, sinó també activitats culturals, gastronòmiques, d'oci, fa una mica que dibuixa doncs, aquesta ciutat, aquesta mixtura d'usos que nosaltres preconitzem per la ciutat. Realment el que volem és fer coses pel client local, que el client local senti que Pesa Gràcia és casa seva i que aquella nit s'ho passi bé i coneixi l'oferta de tot tipus que hi ha al Pesa Gràcia d'una manera diferent. No? No simplement obre les portes i ja està, sinó que uns posen música, d'altres tenen algun tipus de petit, diguem, show o el que sigui, per mostrar una botiga diferent. Sí que hi ha clients que aprofiten i compren, però sobretot ho veiem com un acte de promoció perquè els clients tornin després, amb més calma, a comprar el que els ha agradat. La Shopping Night és l'esdeveniment que obre les portes a això, no? A aquesta manera d'entendre la nostra ciutat d'una manera més lúdica, més festiva, més desenfadada, més nostra, que és molt important perquè tenim una cultura que és increïble, tenim un país que és meravellós, però també hem de saber gaudir-ho, no? I hem de saber doncs això, sortir al carrer i que hi hagi doncs, aquesta comunió entre gent que no es coneix, entre tendes que potser mai entraries perquè no és el teu estil, però mira, aquell dia entres i descobreixes, doncs, ostres, doncs té coses que m'agrada, no? I enguany, que a sobre doncs, la temàtica és Shakespeare, que com a actriu doncs, és molt, molt inspirador Shakespeare i fer aquests cartells amb el Iago, que ha sigut... Bueno, va ser meravellós, perquè a més, no sé si heu vist la seva feina, jo doncs, abans d'anar a la sessió la vaig estar mirant a la web i, ostres, és un artistazo. A sobre, doncs, a la gent li pot també picar la curiositat amb Shakespeare i Ofèlia em sona, però ara no la ubico, no? Doncs llegiu i crec que totes aquestes coses són portes que s'obren a la nostra ciutat i a la nostra cultura, que sempre és molt positiu.